Benvinguts a Cinc Duros. Bé, pues benvinguts a aquest tercer nou episodi de Cinc Duros, que anava a dir-ho, de quan començàvem això ja fa 3 setmanes, que anàvem arribaríem fins al episodi número 3. Jo tampoc m'ho esperava, però bé. Primer que res, demanar-vos disculpes perquè he passat un poc de vosaltres. No me'n recordava que havia posat una enquesta i no vaig mirar el resultat, tots contestant i participant en l'enquesta, i jo no vos he fet cas. Vos promet que a partir d'ara tindré en compte les enquestes que publico i vos faré un poc de cas. Bueno, bé, comencem. En aquest episodi jo crec que ja arribem al cim de la famositat, al punt més àlgid del retro, de les maquinetes arcades, la maquineta per excel·lència, almenys per a mi. El videojoc al que li hem dedicat moltíssimes hores, que ha eixit en milions de plataformes, que està a tot arreu, podeu jugar, jo crec que fins en una cafetera podeu jugar. I no es tracta ni més ni menys que del Bubble Bobble. Ja sabeu, eixe videojoc en el que sou uns dracs, una espècie de dracs, que llanceu bambolles i les teniu que encertar els enemics i després explotar les bambolles perquè els enemics es convertisquen en deliciosa fruta que ens donarà punts i puguem avançar en els nivells. Bubble Bobble és un videojoc de plataformes desenvolupat per Taito i llançat originalment en 1981. Els personatges principals, com he dit, són dos dracs anomenats Bub, que és el verd, i Bob, que és el blau, i que han de salvar a les seues nòvies d'un món al que coneixem com a Cova dels Monstres. Com us he comentat abans, és un èxit total en tot arreu del món. És un èxit en les sales recreatives i va ser portat a numeroses consoles, ordinadors personals, la NES, el Commodore, la Sega Master System 2, les cafeteres, com he dit, en tots els puestos es podia jugar al Bubble Bobble. Algunes curiositats, podem dir que la música del joc és molt reconeguda i fins i tot un poc repetitiva quan estàs jugant i vas a través de 100 nivells, la música se te clava al cap i acabes d'ella fins el gorro. Després el joc té diversos finals múltiples, que jo això no ho sabia perquè no havia arribat mai al final, o descobert ara que sí que ha arribat al final. I en el vídeo, en el canal de YouTube, podeu veure un vídeo amb els diferents finals del joc. També n'hi ha seqüeles i spin-offs, com poden ser el Rainbow Island i el Parasol Stars. Jo no conec a ningú. Bueno, hi ha gent com el Bubble Bobble 2, que no va tindre tant d'èxit com el original. L'objectiu principal del joc és avançar per els diferents nivells i per això tenim que encerclar en les bombolles als enemics i explotar-los. Al explotar-los es converteixen en fruita, com us he dit abans, i això va donant-nos punts. Pareix molt senzill, però després, entre el diferent disseny de les pantalles de cada nivell i que el temps que tens entre que tu ens atrapes al enemic i tens que explotar-lo va canviant i és diferent en distintes pantalles, és a dir, en les primeres és molt senzill perquè tu encercles atrapes a un enemic i tens com a 30 segons per a trencar la bombolla, però en els nivells superiors o a mesura que vas avançant, aquest temps és molt curt i va complicant el tema, així que pareix senzill, però de senzill té ben poc. Pel que fa al moviment, podem desplaçar-se a dreta i esquerra i saltar. I una mecànica que és molt important és saltar sobre les bombolles. Tu, si saltes una bombolla i mantens apretat el botó de saltar, continua saltant sobre ella fins que soltes el botó i ja la trencaràs.
Això farà que puguem arribar a distints nivells i a distintes àrees de, dins d'un mateix nivell i a puestos que a simple vista pareix que no arribem i serà molt important en la tàctica a seguir en alguns nivells el saltar sobre bombolles per arribar a llocs que estan més alts. També podem fer cadenes de bombolles, és a dir, tires moltes bombolles, van fent-se com un caminet de bombolles i tu trenques la última i van rebentant-se totes les que estan en unió. Això també serveix per poder alcançar puestos que no estan a prop dels personatges. Al llarg del joc van eixint-nos uns ítems especials, com poden ser els caramels, que fan que ens donen uns avantatges, pues pot ser uns caramels que ens donen més velocitat a llançar les bombolles, o l'alcanç que tenen les bombolles siga més llarg, puguis arribar més lluny. Després n'hi ha unes sabates que fan que el drac es manegi més a pressa. I després n'hi ha un paraigües que el que fa és avançar 4 o 5 nivells aixina per la cara. Tu agarres un paraigües i t'avança 4 o 5 nivells. Després n'hi ha unes lletres, que van unes bombolles en forma de lletra, que si formes la paraula extend, el que fa és donar-nos una vida més. Altres objectes que poden eixir són unes bombolles, que el que fa és s'acaba eliminar tots els monstres i apareixen uns elements, poden ser notes de música o poden ser fruita, i tenim que agarrar-ho. Quants més agarrem, al final tens un temps i una espècie de bonus, com si diguem. Si jugues en cooperatiu, que sou els dos, el que més aconseguix, el que més bombolles, el que més objectes aconseguix, més punts, evidentment més punts té. I si aconseguixes tots els elements, damunt tens un extra de puntuació per als dos participants. I després apareixen una espècie de gallatos, que el que fa és que al final de la pantalla totes les bombolles que n'hi hagin per la pantalla es converteixen en un menjar, pot ser un gelat, una fruita, pot ser algo que es menja. Totes les bombolles es converteixen en aquest objecte i cau un objecte d'aixòs, si és un gelat, cau un gelat gegant que dona superpunts per al primer que ho agarri. Com he dit abans, el joc consta de 100 nivells, cada un amb un disseny específic i diferent als altres, ja tant en disposició de les plataformes i el disseny, com als enemics que pots trobar-te dins del nivell. I a l'igual d'enemics n'hi ha un fum, n'hi ha tot tipus d'enemics, n'hi ha uns que són com els marcianitos del Galaga que disparen cap a baix, que jo això no recordava veure-los, això ja apareixen cap al final perquè ja són prou més difícils. Com quasi tots els jocs, aquest joc millora molt en quan el jugues en cooperatiu. A més, té una cosa curiosa que també la pots aconseguir en quan jugues soles, però és més complicat, i és que la puntuació del joc sempre va de 10 en 10. Vull dir, si comences en 100, 110, 120, 130, 140, etc. I jo me'n recordo de fer molt, quan jugava en cooperatiu, és igualar, que tu li dies, iguala. Entonces, el que tenia que fer uno dels dos perots és que la puntuació, per exemple, que siga la puntuació del jugador siga 3.440. ¿Vale? Igualar és el 4 i el 4, el 400 i el 40, fer el mateix número. Pot ser 550, 660, igualar. L'últim número és el 0, doncs els dos números anteriors que siguen el mateix. Això què fa? Que quan elimines a tots els enemics, totes les bombolles que estan repartides per el nivell es converteixen en objectes puntuables, en fruita, com en menjar. Així sempre n'hi ha alguna cosa de menjar. I això molava, perquè li dius, ala, va, iguala. I omplies la pantalla de bombolles i explotaves i tot era menjar per a pujar la puntuació. Una cosa curiosa que m'ha passat així jugant en l'ordinador és que quan n'hi havia moltes bombolles en el nivell, el joc es ralentitzava un poc i pareixia que anava així un poc més lento, com si li costara el manejar totes les bombolles. És una cosa que passava en la recreativa i continua passant quan jugues en l'ordinador.
Per a eliminar els enemics, pues, podies fer candenes o bombolles, podies tindre-los tots agrupats i explotar-los tots de cop, el que feia era pues, donar-te més puntuació. I tenies que fer-ho dins d'un temps, perquè si tardaves molt, t'eixia l'avís de Hurry Up, en el que tots els enemics restants ells pues, revolucionaven i anaven més a pressa, es posaven en roig i la velocitat augmentava, i fins que apareixia el Baron von Blubba, Baron von Blubba, Baron von Blubba, que és un enemic que va perseguint-te i que no pots matar-lo. I aleshores, pues, si el quedaves atascat en un nivell, pues, perquè podies quedar atascat i no podies eixir d'una zona, pues, tenies que esperar que apareguera el Baron von Blubba, que ara pareix que ho he dit bé, i el matava. En els objectes d'antes se m'havia oblidat dir que també poden aparèixer unes creus, que poden ser de foc, o de raig, o d'aigua. El foc el que feia era que tu disparaves, eres un drac, doncs disparaves en contra de bombolles, disparaves foc. El raig, apareixia un raig que aleatòriament que va matant els enemics que pilla, i l'aigua inundava el nivell matant a tots els enemics, i tots estos, quan tu els mataves així, no donaven uns diamants que donaven més puntuació. També n'hi havia unes bombolles que poden ser, tenen un raig dins o poden tindre aigua, i que servien moltes voltes per eliminar enemics que estaven inaccessibles, o sigui, que no podies disparar en una bombolla, tenies que enviar-li un raig. I quina manera era? Saltar sobre una bombolla d'aquest tipus, i si miraves cap a l'esquerra, el raig anava cap a la dreta. Tenies que, si miraves a la dreta, la mateixa bombolla, si miraves a la dreta, el raig anava a l'esquerra. Aleshores tenies que anar ahí un poc jugant, un poc, i tindre un poc d'estratègia i saber per quan caies i estar mirant a la direcció que tu volies, a la contrària que volies que isquera el raig o l'aigua. Bé, per no fer-ho més llarg, això, dir-vos que, bueno, ja he dit abans que al final té diversos jocs, que jo ho desconeixia perquè no recorde les màquines haver arribat fins al final. No sé, era molt llarg i molt estressant i feien falta molts diners perquè em mataven molt. Aleshores no mai sabia que havia sabut que tenia diversos finals. I bé, i ara sí que he pogut jugar i tenia crèdits infinits, he descobert els finals. Un és el final normal, que és completar el joc en solitari, i tu completes el joc, arribes al final, rescates a la teua nòvia, però ell diu que dona una pista, considerem una pista, que no és diu que no és el final verdader, perquè el que més importa, una de les coses més importants és l'amor i l'amistat, així que està indicant que tens que jugar-te-lo en cooperatiu. El segon final és quan et el passes ja en cooperatiu i els dos dracs rescaten a les dues nòvies, però ahir el dona una pista, i esta pista no vaig a descobrir-vos res, teniu que veure el vídeo del canal de YouTube, ahir veureu la pista i el que diu. Encara no l'ha descifrada, però estamos en ello. Mantingueu-se alerta al canal de YouTube, perquè allí posaré el vídeo quan descifre què vol dir la pista i aconseguir el final que està indicant en eixa pista. I bé, i ja com a comentari final, dir-vos que era molt curiós perquè el joc tenia un modo super o power o power up o no sé com es dia, que tenies que fer una combinació de tecles en la pantalla d'inici antes de tirar ningun crèdit, i baix de tot el teixia el power up. I si no recorde mal, era tenies que apretar saltar, disparar, esquerra, dreta, saltar, un player start i a la dreta, i així no se t'activava. Però en l'emulació actual podem fer-ho fàcilment des del menú. En el canal de YouTube, en el vídeo, està posat el menú de les trampes, podem dir, i la veritat és que hi ha un fum de trampes, des de invencibilitat, vides infinites, pues, el que vos he dit. El power-up este lo que feia era, el donava la velocitat, els caramelos, així ja en escam, com si t'hagués menjat els caramelos, de la velocitat, de la velocitat de tir, de la velocitat de moure's i
de la distància a la que disparaves les bombolles i aleshores era molt, molt més fàcil i t'ajudava molt. En el vídeo es veu com activé jo aquestes trampetes, podem dir. També en el menú este podem triar a partir de quin nivell podem començar, perquè jo el nivell 99 no he aconseguit passar-me-lo. Així que vaig estar un rato intentant-ho i com no podia, pues me'l vaig botar i vaig anar directament al monstre final. També una recomanació que vos dic és que si jugueu, este joc no té continua. És a dir, que quan el trenquen, quan el maten totes les vides, ja no pots continuar. L'únic, quan jo recordo el que feia quan jugava fa uns anys això, així en l'ordenador, era posar dos jugadors. Aleshores, mentre uno no moria, mentre uno tenia vides, continuaves la partida. Però si jugues en un jugador i el maten, t'apareix un ascensor que el diu has arribat a aquest nivell i el rècord d'avui és aquest nivell. I ja està, tens que tornar a començar. Així que vos recomano que trastegeu un poc en este menú de les trampes que ve incorporat en l'emulador i pues, suposeu, jo en el vídeo jugué en vides infinites, així no tinc que estar pendent de si em maten o no em maten, vaig amb cuidado, però bueno, evidentment, si el quedes sense vides, pues és que començarà a jugar i no és, si vas a fer un vídeo de tota la partida, pues no, podria estar tota la vida si jugant al buble. I bé, jo crec que ja està tot. Qualquer comentari sobre el joc m'ho podeu deixar en la plataforma que ho escolteu. I res, vos recomano que pigueu una ullada als vídeos perquè són molt curiosos. N'hi ha nivells que jo ni me recordava. Jo no sabria dir a quin nivell he arribat, però jo crec que més de 40 o 50 no havia arribat mai. I ara, pues, les facilitats que tenim, pues, ja he aconseguit completar el joc i la veritat és que és molt divertit i m'agrada molt i sobretot en cooperatiu és molt guai. Bueno, fins ací l'episodi sobre el Bubble Bobble, així que bueno, espero que us agrade i que li dediqueu moltes hores i que segurament tots hem jugat a aquest joc. Vale, fins a una altra setmana. Adeu.